Aquesta és la memòria que va dintre el bitxo. Llavors, si el meu portàtil tinc aquí una ranura, totes les portàtils porten ranura, inclús alguns sobre taula. Vale, ja la tenim dintre. I llavors, és com si fos un disc dur, això ja ho sabeu, no? Anem a la SD, no sé per què no enfoca això ara. Deu estar bruta la càmera. I llavors, per exemple, un vídeo que hem fet. I aquest. Vale. Això ja és volant. Després, abans de que voleu, em truqueu i fem una videoconferència i us explico, perquè hi ha mode ràpid, amb més estabilitat i històries, vale? Ja us explicaré. Vale, això seria el que és el vídeo, i després la foto que hem fet. Tenim aquesta, vale? Aquesta és la foto. Molt bé, pues això és tot. Després, això sí, recordeu-vos de treure la memòria sempre perquè no es faci malbé, vale? Aquesta és l'Anna. Saluda. My customer.